Bona nit. Les riuades són el risc natural més important a Osona. Així ho afirma el biguetà Arnau Prats, enginyer de Camins, Canals i Ports i investigador de la UPC, que actualment està acabant una tesi sobre dinàmica fluvial. Prats assenyala que la clau principal per minimitzar els riscos és avisar la població i reduir la mobilitat davant la possibilitat de pluges torrencials i que cal que habitatges, hospitals o escoles estiguin fora de les zones inundables. Respecte a la dana al País Valencià i als seus efectes letals, Prats diu que amb la quantitat de pluja caiguda les inundacions eren inevitables, però també que hi va haver errors polítics molt greus per la manca d'avisos a la població. Aquest divendres ens deixa altres titulars destacats. La R3 ha estat tallada unes dues hores aquesta tarda al seu pas per Osona per una furgoneta que s'ha precipitat a la via prop de l'estació de Balenyà Tona Seva. El conductor del vehicle ha resultat ferit lleu. Sentirem a Bruna Vilamala, la futbolista de Borgonyà, fins ara a les files del Barça, juga cedida aquesta temporada al Brighton anglès i vol tenir minuts per poder tornar després al Club Laurana. La sessió inaugural dedicada a Madagascar obre aquest vespre 10 dies de Festival de Cinema de Muntanya a Torelló. Demà s'hi fa la Fira de Vins de Muntanya, que creix i comptarà amb 24 cellers. L'enginyer expert en dinàmica fluvial Arnau Prats, de Vic, explica que Osona és una comarca amb risc important de patir riuades. Ja ha passat anteriorment amb grans aiguats a Torelló, Vic o Aiguafreda, entre altres municipis. Segons Prats, aquests episodis poden repetir-se en el futur a causa, en part, del canvi climàtic. Les riuades també són el risc natural més important a Osona i al Ripollès. Així ho ha constatat l'enginyer biguetà Arnau Prats, expert en dinàmica fluvial. Després dels aiguats al País Valencià a causa de la dana, Prats ha analitzat el protocol d'actuació davant la catàstrofe i creu que, sabent que s'acostava un episodi de tal magnitud, es podria haver evitat part del desastre. A la comarca, les capçaleres del Ter són un punt de risc i, a conseqüència, també ho poden ser els municipis que es troben en el curs del riu, com els d'Osona. Segons quin episodi, si és molt torrencial i cau molta aigua en poc temps, per exemple, les capçaleres és un lloc de risc, i el Ripollès, perquè és el Pirineu, hi ha una orografia accidentada amb molts desnivells, per tant, si plou molt hi poden haver esllavissades, es poden tallar totes les carreteres i hi ha poc temps de resposta entre que plou i l'aigua va al riu. A mi, per exemple, els municipis del Ter a Osona, Torelló, Manlleu, Roda, passen unes quantes hores des que està plovent fort al Pirineu i aquesta aigua arriba a les poblacions del Pla de Vic. Llavors, això et dona temps de maniobra per avisar la gent i la gent abandoni les zones inundables. El Ter no és l'únic riu que ha de preocupar davant de possibles inundacions, perquè els seus afluents i subafluents, com el Meder i el Congost, també poden créixer de manera sobtada, com ja ha passat anteriorment. El Ter sí que és el que podria portar un cabal més gran, però també és el que té una llera més gran, i per tant estem una mica més allunyats. Però, per exemple, doncs a Vic, també el riu Meder, que passa pel mig de la ciutat, o al sud de la comarca del Congost, Aiguafreda, que també és un punt crític, que s'hi junta el Congost amb la Riera de Bancó, i també hi han tingut antecedents d'inundacions importants, com l'any 94, encara més recent. Per tant, no és només el Ter sí que és el curs principal i històricament ha produït aiguats catastròfics, però també rius més petits també poden provocar inundacions sobtades. Amb el canvi climàtic, episodis com la dana poden tornar a produir-se. Vic va patir forts aiguats el 1863 i res no descarta que pugui tornar a passar, encara que ara els municipis poden estar més preparats. I es tornaria a inundar una superfície, potser no tant, perquè doncs, s'han fet obres, s'han fet el riu s'ha endegat amb murs, també la conca és diferent, ara avui en dia hi ha més bosc, abans hi havia més conreu i, per tant, el bosc capta més l'aigua i això fa que no arribi menys als rius, però tornarà a desbordar i tornarà a inundar zones urbanes i tornarà a fer caure algun pont, segurament, i afectar carreteres. Per tant, cal que la gent sigui conscient dels riscos. El risc és real. Per això, segons Prats, les zones inundables s'han de delimitar degudament i els plans urbanístics han d'evitar els punts de més perill.
Protecció Civil ha activat aquest migdia la prealerta del pla Ferrocat a la línia R3. Ha estat per la presència d'un vehicle a la via que interrompia la circulació de trens a l'estació de Balenyà, Tona Seva, a Sant Miquel de Balenyà. La furgoneta ha sortit de la carretera al camí de Tona i ha anat a parar a la via del tren. Fonts policials i veïns de la zona apuntaven que el vehicle baixava de Seva i no hauria fet el revolt on hi ha el bar de la cooperativa. Llavors ha xocat contra dos vehicles que estaven estacionats, una altra furgoneta i un cotxe, i s'ha precipitat a la via del tren. El conductor del vehicle accidentat ha resultat ferit lleu. Els incidents han tingut lloc al voltant de 2:45 de la tarda i cap a 4:45 ja s'havien retirat els vehicles i s'ha restablert la circulació de trens. La Guàrdia Urbana de Vic i els Mossos d'Esquadra van detenir dimarts al vespre dos joves per un robatori en trasters al carrer Miquel Llor. La detenció es va produir després d'enxampar-los amb material del qual no van poder acreditar la procedència. Va ser a una rotonda propera al cinema Sucre, entre el carrer de la Llotja i el passeig Pep Ventura. Segons fonts policials, es tracta de dos nois de 17 i 21 anys, veïns de Vic. La Guàrdia Urbana està recollint denúncies dels afectats per conèixer quins objectes es van poder sostreure dels trasters. La investigació per determinar la causa de l'incendi de la porxada de Can Planoles a Roda de Ter continua oberta 3 mesos després. En paral·lel, hi ha en marxa el procés per enderrocar l'estructura. La demolició està a punt de començar i la previsió de l'equip de govern és que duri entre 3 setmanes i un mes. Com ja s'havia anunciat prèviament, l'Ajuntament hi ha destinat una partida d'uns 50.000 euros. L'alcalde, Toni Mas, també ha avançat que ja s'està treballant en la redacció del projecte de la nova porxada. Això ha de permetre saber què suposarà econòmicament la nova estructura i poder demanar ajuts a administracions superiors per construir-la. La nova delegada del govern a la Catalunya Central, Èlia Tortolero, del PSC, ha estat al programa Angle Obert del Nou TV, on ha parlat dels projectes que està treballant l'executiu català per al territori. Davant de l'anunci de la sortida d'Olors de la comarca del Lluçanès, arrel dels resultats de la consulta, el govern català opta per no manifestar-se sobre el futur de la comarca amb només 7 pobles i espera a conèixer com volen actuar. En relació a l'escola de Santa Eulàlia de Riuprimer, Tortolero assegura que és una de les primeres a la llista pel que fa a renovacions o construccions de nous centres. Des del govern de la Generalitat respectem el resultat i treballarem amb un únic objectiu, que és que els serveis que es prestin siguin excel·lents. I aquest és l'objectiu i és el treball que farà el govern de la Generalitat, parlant amb totes les parts i intentant, doncs, això, que els serveis de la comarca no perdin pistonada. La meva experiència, el que em diu, és que es va arribar a aquest acord amb la creació d'aquesta comarca, no? I que s'han anat fent uns passos i que es va decidir que fins al 2027, no? Això estaria tot vinculat a través d'una mancomunitat que, com bé li deia, es va constituir el passat dimarts, dia 12 de novembre, i per tant, a partir d'aquí, nosaltres estarem expectants fins al 2027 que la Mancomunitat funcioni de la millor manera i que a partir del 2027, doncs, s'hagin de donar els passos que s'hagin de donar, el govern de la Generalitat ho farà amb mà estesa per poder-ho fer, respectant sobretot les identitats i el que cada veí o ciutadà o ciutadana pensa que pot ser millor i sobretot creant aquest objectiu, la prestació dels serveis de la millor manera. La de Santa Eulàlia de Riuprimer és una de les prioritats màximes d'aquest govern per poder fer la construcció, però perquè tothom ho sàpiga. A vegades el govern pot tenir moltes ganes i pot tenir moltes prioritats, però tot això va lligat a uns pressupostos de la Generalitat i, per tant, per poder tirar endavant els projectes de construcció d'un centre educatiu hi ha d'haver-hi pressupostos de la Generalitat. No és ràpid, perquè normalment es necessita un pressupost de la Generalitat per poder fer el projecte i un altre pressupost perquè ja hi vagi l'obra. Estem parlant al voltant de 4 o 5 anys de construcció. Però Santa Eulàlia de Riuprimer és un dels centres que estarà a la llista de prioritats. L'equip de govern d'Olost, on hi ha un únic grup a l'Ajuntament, considera que la presidència de la nova Mancomunitat del Lluçanès, que ostenta l'alcalde de Sant Martí d'Albars, Ramon Pedrós, no és adequada ni de consens. A la sessió de constitució de l'ENS dimarts d'aquesta setmana, els dos regidors d'Olost van prometre el càrrec com a membres de l'Assemblea i en la votació de la presidència i les vicepresidències van votar en contra. Just després van abandonar la reunió. En una nota de premsa posterior expliquen que mesos enrere ja van anunciar als altres municipis
municipis que no participarien del dia a dia de la Mancomunitat si era Pedrós qui la presidia, perquè no consideren adequat, tenint en compte, diuen, que cal replantejar el projecte de la comarca i recuperar el contacte amb tots els municipis que se n'han despenjat. La direcció política de la Mancomunitat la completen com a vicepresidents Montse Boladeres, regidora d'Esquerra a l'Ajuntament de Prats, i l'alcalde d'aquest municipi, Jordi Bruc. Olost actualment forma part de la comarca, però seguint els resultats de la consulta feta el mes passat, en sortirà el mandat que ve. La construcció de la rotonda que vol fer més segura la recta de la B522 entre Vic i Manlleu s'està allargant. La nova infraestructura havia d'estar enllestida a finals d'aquest any, però per diversos entrebancs tècnics no es donarà per finalitzada fins al març de 2025. La rotonda, que es troba al terme municipal de Gurb, repercutirà en la reordenació d'altres interseccions, com el Camí de la Bassa o el Mas Vila. Les obres, valorades en poc més d'un milió d'euros, s'estan desenvolupant a càrrec de la Diputació de Barcelona, titular de la carretera. Quan acabin els treballs, s'espera que la rotonda pugui corregir dos grans problemes a la via: l'excés de velocitat i la perillositat en els accessos. La carretera B522, a l'alçada de Granollers de la Plana, s'està fent una rotonda per part de la Diputació de Barcelona. Aquesta ja s'estan executant les obres, tot i que s'havia previst que poguessin tenir una durada de 4 mesos i que a final d'any pogués estar prevista. Sí que hi ha hagut algun problema amb els serveis afectats i això ha fet que retrassin les obres, i en principi la previsió de finalització és de cara a març del 2025 també, bàsicament per això, pels problemes derivats dels serveis afectats en aquella zona. La Diputació té un programa de millores a tota la carretera B522 per millorar els accessos i també augmentar la seguretat i reduir velocitats, però els accessos sí que per nosaltres és un punt important, perquè és una carretera que prohibeix els girs a l'esquerra. Llavors aquestes rotondes han de facilitar la incorporació de tots els veïns i veïnes a casa seu i a la carretera. Ángel Honrado ha estat el guanyador de la final del concurs de monòlegs del Club de la Ciència que s'ha fet avui a Vic, organitzat per la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, amb el suport de la Xarxa Vives d'Universitats i la col·laboració de la Universitat de Vic. El concurs, que forma part de la 29a Setmana de la Ciència, vol promoure nous formats de comunicació científica en català mitjançant monòlegs de 3 minuts. Científics, matemàtics, enginyers, professors o estudiants de doctorats han estat els 8 finalistes de la final del concurs de monòlegs del Club de Ciència, organitzat per la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació, amb el suport de la Xarxa Vives d'Universitats i la col·laboració de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Es tracta d'una activitat que forma part de la 29a Setmana de la Ciència, que té com a objectiu promoure nous formats de comunicació científica en català i que enguany arriba a la seva 6a edició. Explica-la. Ciència divertida amb un monòleg. Hem fet una selecció de tots els representants, hem fet una formació per tal de que millorin les seves capacitats comunicatives, i avui tenim la final del concurs de monòlegs, on cada investigador, investigadora, cada expert en diferents matèries ens explicarà, des del seu punt de vista i d'una manera amena, quina és la ciència i quina és la informació que ens volen enviar sobre el coneixement que ells tenen. L'acte ha enfrontat a 8 finalistes, 4 dones i 4 homes, al Paraninf de la UBIC. Una activitat que ha estat coordinada per monologuistes professionals de la Big Bang Ciència. Aquesta iniciativa fomenta una comunicació de la ciència àgil i entenedora, mitjançant monòlegs de només 3 minuts. L'Àngel Honrado, CEO i Project Manager de Cancer Prevention at Work, s'ha proclamat campió del concurs amb el seu monòleg El virus del papiloma humà. Ens agradava la idea de portar aquest tema a una audiència que no fos necessàriament científica o que no fos necessàriament metges, etcètera, sinó portar-lo a la gent jove, perquè hi ha molta desinformació sobre el tema del BPH. I bueno, vam començar tenint un brainstorming a l'oficina, ja vaig començar amb idees, amb el meu equip, i vam desenvolupar el primer tipus de tal, i jo vaig començar a treballar, vaig tocar, van canviar tot després de fer la formació, que va ser meravellosa, i vaig canviar tot, de dalt a baix, completament. Aquest concurs de monòlegs s'emmarca en la 29a Setmana de la Ciència, que des del 8 de novembre s'ha estat organitzant xerrades, visites guiades, rutes, exposicions, tallers, conferències i prop de 400 activitats de divulgació científica gratuïtes.
Bruna Vilamala juga aquesta temporada al Brighton anglès. Després de superar dues greus lesions als creuats, la futbolista de Borgonyà, que té contracte amb el Barça fins al 2026, va decidir marxar per tenir minuts. En una entrevista telemàtica amb el 9-9 i el 9-TV ha explicat com ha anat l'adaptació al club anglès i també les expectatives de tornar a jugar amb el Barça. Em trobo en una situació de, al final estic en el millor club del món, amb les millors jugadores, i el que em trobo és que després de la lesió de lligament creuat no acabo de tenir l'oportunitat de tenir minuts per jugar a futbol i per sentir-me futbolista com abans de la lesió. Llavors tinc una conversa amb el Barça i per les dues parts creiem que la millor opció és anar a buscar minuts doncs, a fora. Al final, sortir de casa sempre és una cosa que fa molt respecte. Jo portava 10 anys al Barça des que havia entrat després del Manlleu, però estic molt contenta de com està anant tot. Ja a part dels resultats, l'adaptació aquí ha sigut molt, molt bona. El nostre objectiu és estar entre les quatre primeres. L'any passat el Brighton no va fer tan bona temporada. Sí que va quedar en llocs de baix, però perquè aquí és una lliga que s'empata moltíssim i que un punt et pot fer pujar o baixar molt de la classificació. Llavors estem molt contentes aquest any perquè estem anant sumant de 3 en 3, on els únics que ens hem deixat punts han set City, Arsenal i el United vam poder treure'n un. Nosaltres som un equip que aquest any només hi ha hagut 11 fitxatges, o sigui que és un equip molt nou. Llavors és poder fer la millor temporada que puguem i competir i guanyar a tots els equips que no siguin top champions. Llavors treballar per fer una bona temporada per l'any que ve poder tornar i al final, si es pot, doncs poder triomfar al Barça i si no, doncs ja veurem. El Centre Esportiu Municipal Pativic ha reobert les portes per la temporada d'hivern. De fet, la reobertura va ser el dia 1 d'octubre, un cop acabades les obres de condicionament. El centre compta actualment amb la piscina coberta interior, una zona multiesportiva, pistes de tennis i pistes de pàdel. Pel que fa a la piscina exterior, el regidor d'Activitat Física i Esports, Eduard Comerma, afirma que s'està esperant a licitar l'obra. En declaracions al 9TV, deixava entreveure que podria no estar a punt per l'estiu vinent. El repte és aquest, no? Obrir-lo a la ciutat, que tothom qui vulgui pugui venir. Doncs ara tenim el pàdel, tenim el tennis i tenim la piscina en condicions i que pugui venir a fer aquest tipus d'activitats durant tot l'any. La piscina exterior, que es mantindrà als 50 metres, per tant tindrem una piscina olímpica a la ciutat, molt menys fonda del que era, perquè avui en dia l'aigua és molt més preuada segurament que anys enrere, i estem això, esperant acabar el projecte, licitar l'obra i a veure si arribem a l'estiu que ve o ens haurem d'esperar l'altre, però estem aquí encara amb els dits creuats, però amb ganes de tenir piscina, evidentment. L'illa de Madagascar serà la protagonista aquesta nit de la gala d'inauguració del 42è Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló. Durant 10 dies es projectaran mig centenar de pel·lícules. El certamen potencia les activitats paral·leles i les primeres sessions ja es combinaran demà dissabte amb el Torelló Mountain Wines, la mostra de vins produïts en alçada que ha agafat entitat pròpia. L'illa vermella, pel color que hi predomina vista des del cel i que és la imatge del 42è Festival BBVA de Cinema de Muntanya de Torelló, ja es pot veure la façana del Teatre Sirvianum. És l'illa de Madagascar, el territori convidat d'aquesta edició i que, a banda de l'espectacle inaugural, marcarà algunes de les activitats del primer cap de setmana. La pel·lícula de dissabte a la tarda, l'autora és una de les persones que intervindrà en l'espectacle inaugural, una realitzadora malgaix. El concert d'en Quilema, el diumenge a la tarda, perquè, bé, de fet, és representant de Madagascar i ell porta la seva música tocada amb instruments fabricats per ells, però que són instruments típics del país. Pel que fa a les entrades, van sobre el pla previst i preveuen consolidar el públic que ha remuntat després de la pandèmia. En la que és la segona edició en què s'hi han presentat més films, entre el Teatre Sirvianum i el Cinema El Casal, se'n projectaran mig centenar, procedents de 34 països diferents, un altre rècord. S'ha filmat molt més, la màxima, però és la segona edició amb més participació.
participació, i el que sí que ens ha sorprès, doncs, és aquests 34 països, que això no havia passat mai. En aquest 42è festival potencien encara més les activitats paral·leles. Això enriqueix el festival i li dona un altre aspecte. Intentem, doncs, també arribar a públic, doncs, que potser no està interessat en el cinema, però que potser a través d'aquestes activitats s'engresca, doncs, a venir al festival. I aquest matí a la plaça Nova s'hi deixava a punt també el Camp Base, que acollirà ja la primera de les activitats paral·leles aquest dissabte. El Torelló Mountain Wines, la sisena mostra de vins d'altura amb 24 propostes d'arreu del territori. El Bacurella ha fet, doncs, que tots els que estan vinculats en els vins de muntanya, doncs, sàpiguen ja què és el Mountain Wines, i doncs ja són, diguem, els cellers que ens truquen ara per venir. Cellers de fora d'aquí, Catalunya, també, que és una de les apostes que hem fet, des de Galícia fins a Ribes, fins a València, o algun nou d'Aragó, també alguna novetat d'aquí, com un celler nou de Planoles, que és el primer any que vinifiquen. Una proposta amb entitat pròpia, més que consolidada, que aposta per la qualitat. L'obsessió no és créixer amb nombre de cellers, sinó amb projectes nous, desconeguts, i doncs, de la mà de projectes ja més consolidats, però sí que no és un objectiu arribar a 50 cellers. Una de les activitats estrella del Torelló Mountain Wine seran els tastos al teatre, guiats per Ferran Centelles de la Bullipèdia i amb música de Ramon Miravet. Ho deixem aquí per avui. El nou informatiu torna dilluns. Gràcies per ser-hi. Bon cap de setmana.